Com van aquestes festes? Hòstia, tu, bé, vaig estar allà... On és allà? Allà, a Arcam. Arcam. On? Arcam Pic, collons. Ah, al càmping! Home, vaig estar allà a Arcam. I tu, vaig trobar una família. Un què? Una família. Una família. Una família, correcte. Tu, escolta, Sí. eren gità. Com vostè, no? Bueno, ben bé no, Jo no soc gità, No, no és gità jo no vostè. soc gità, jo soc un entremesclar. Ah, vale. Mestís, Mezquino No, y... Ah, no, mezquino no es, ¿no? Tipos, Tu què fa d'agafar aquests papers? Ja els fos reciclant. Que clar, això per fer reciclar, jo vaig a... No, però aquest és el paper, no és de regal, aquest, home. No, però és igual, però tot això s'arrecí. Això és veritat, tu has comprat, home. Això s'arrecí, això també s'arrecí... Què vol dir s'arrecí? S'arrecí. Jo que s'arrecí, clar, cony. És que s'ha de tallar les paraules. S'ha de tallar les paraules. Per què? Per parlar bé català, no? Clar, perquè això, el català ben parlar. Jo estic amb ell, Clar, perquè es pot ja. També estàs amb l'empresa aquesta del reciclatge.